Mira, és un titell que va per l'autopista, no? I es queda parat. I s'arramba una miqueta i passa un Mercedes com a les novel·les, passa, no? O més portava la vaca. No portava la vaca, aquest. No, és un Mercedes aquest últim model i es para allà amb el 600 i diu, què ha passat? Diu, res, que se m'ha parat, no sé què. Diu, bueno, que et remojo. I l'home del 600 es queda dins del cotxe i li diu, si veig que vas massa de pressa, et faré llums, no? Diu, val. I el del Mercedes allà comença a apretar dins de l'autopista, vinga. I al cap d'una miqueta així, el de davant un pescaient, tu. Hòstia, el del Mercedes, tu ben emprenyat, perquè diu, m'acabo de gastar una pasta amb aquest cotxe i ara va un altre que pesa 3 tones més que el meu i va i me l'avança, tu. I això que el del Mercedes és un picau i comença allà a fotre i el del 600 també diu, i baixen el control dels Mossos d'Esquadra i el Mossos d'Esquadra avisen a l'altre control i diu, és que no et creuràs el que acabo de veure, diu, un Mercedes intentant adelantar un caient, però el més bo és que el 600 no li feia llums per adelantar-lo.